Muy buenas tardes a todos, muy buena vesprada a tots i benvinguts a este saló de plenos de l'Ajuntament d'Onda en l'acte que bueno, sempre qualifiquem com el tir d'eixida de la nova fira, de la fira 2023. Pues bueno, avui es comencen aquests actes preliminars, indispensables, i es comencen en un acte entranyable, que és l'elecció per sorteig de la que serà la nostra regina infantil i la corte d'honor que l'acompanyarà. Em deixareu que vos doni la benvinguda a tots, a tota la gent que esteu al saló de plenos. Especialment pues, tenim ací a la reina infantil de la Fira 2022, a Mireia Marcopitas, que està ací sentada al meu costat. M'acompanya també el regidor de festes, Sergio Puig, i també tenim sentats a la banca a la corte d'honor de la Fira 2022. Tenim a Ana Herrera i a Víctor Peris, tenim a Carla Serizuelo, a Valeria Collado, a Melina Moreno, a Balma Cortés i a Ingrid Porcar. I a les butaques ens acompanyen també la regina major i la dama de la Fira 2022, Roser i Tahir. Benvingudes i moltes gràcies per acompanyar-nos. I també em deixareu que em dirigisca als familiars de les candidates de la Fira 2023 i també de tota la cort d'honor de la Fira 2022. Bueno, doncs a la cort d'honor de la Fira 2022, a la regina i a totes les seves famílies, li vull donar les gràcies per este any que encara ens queda molt per viure, este any tan bonic que hem viscut junts. No valem res, moltíssimes gràcies per la vostra comprensió, per el vostre carinyo, per la il·lusió en la que heu acompanyat als vostres filles i al vostre fill a tots els actes. Espero que haguem estat a l'altura i que hagueu estat molt a gust. Per a nosaltres és molt important que representeu al poble d'Onda i que ho feu també com ho heu fet. Ingrid, no se val a plorar, que teníem un acord i no se pot plorar. Moltíssimes gràcies. Jo sé que per a les famílies és un esforç que tota la família al final s'embarque en esta il·lusió i en esta aventura, i vos voldria donar a tots les gràcies. I també, pues, aprofitant que tinc ací a la futura reina infantil, a la seva cort d'honor i també a les seues famílies, pues lo mateix, donar-vos les gràcies per voler acompanyar a les vostres filles en esta il·lusió, que com vos dic al final és la il·lusió de tota la família, pares, mares, germans, els abuelos, tots, al final així s'embarca tota la família. Moltíssimes gràcies per ajudar-nos a fer poble, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a fer fira d'Onda, perquè és el que esteu fent. I deixeu-me que vos diga, en nom de tots els membres de l'Ajuntament, que tractarem d'estar a l'altura i de cuidar molt bé a les vostres xiquetes. Aixina que enguany tenim a 4 que han presentat la seva sol·licitud dins del termini previst per a formar part de la cort d'honor i 3 d'elles per a ser a més candidates a reina infantil de la Fira. A continuació serà el regidor de festes, Sergio Puig, qui ens llegirà l'extracte del reglament de festes referent a la reina infantil i ens explicarà tot el procés que anem a viure ací en els pròxims minuts. Buenas tardes a todos. El plazo para presentar solicitudes finalizó el día 5 de junio y, como ha dicho la alcaldesa, tenemos 4 niñas, de las cuales 3 optarán a ser reina infantil. Ellas son Rosana Asensio Martí, Valentina Martínez Isert, Elsa Vives Rubio y Paula Perelló Chamorro, que no optará a sorteo de reina, por lo cual pasa a ser dama directamente. Ahora pasará la lectura del reglamento de fiestas y a continuación será la alcaldesa quien nombrará las 3 candidaturas para que depositen el papel con su nombre en la urna y proceder al sorteo. Lectura, título tercero, reglamento, la reina y corte de honor infantil. Artículo 9. Presentación de candidaturas. Habrá también una reina y damas infantiles con sus acompañantes que representarán especialmente las niñas y los niños de Onda, y se nombrarán entre el alumnado de tercero y cuarto de primaria. Podrán presentar su candidatura cualquier niña o niño empadronado en Onda y que cumpla el requisito del curso escolar. El plazo es hasta el 5 de junio. Las damas y acompañantes se nombrarán en acto público,
de entre las candidaturas presentadas. La reina infantil y su acompañante serán elegidos por sorteo público de entre las damas nombradas. La reina, damas y acompañados infantiles serán, asimismo, proclamados en acto público especial dentro de la programación de las fiestas patronales. La reina, damas y acompañados infantiles asistirán a los actos que se establezcan dentro del programa y especialmente a los que se organizan para niños. En estos actos se los reservará lugar preeminente y se los dará un trato exquisito y distinguido. Muchas gracias. Bé, pues després de la lectura de tots els articles referents a la regina infantil i a la seva cort d'honor que tenim en el nostre reglament de festes, pues ara arriba el moment més esperat de la vespre. Procedirem al sorteig per al càrrec de reina infantil. Aniré nomenant d'una en una a les tres candidates i quan les nomenem s'alçaran tranquil·lament i vindran cap ací, vindran a la taula i ací tenim un paperet en el nom de cada una d'elles. El doblareu dos vegades, el doblareu en primer lloc aixina i després aixina i l'introduireu en esta urna. I després pues, serà la mà innocent, serà la mà de la nostra regina infantil, Mireia, la que traurà el paperet i el nom de la que serà la propera regina infantil de la Fira 2023. Així que, tranquil·litat absoluta, és un procediment molt fàcil i molt senzill i anem endavant. Així que, en primer lloc, demane la presència de Rosana Asensio Martí. De Valentina Martínez y Ser. Totes les candidates dins de la urna serà la nostra mà innocent la que es traurà el nom de la que serà la reina infantil de la Fira 2023. Aixina que Mireia, quan vulguis, pots passar ací davant per a que ho veig a tot el món. Resta de la cordonor y se centran en una foto chuns, veniu.